I ara, per acabar el lideratges, d'avui toca la secció Empresa en femení, que avui tenim amb nosaltres a la Júlia Johansson, co-creadora de We Can Play, un joc de cartes de dones inspiradores. Benvinguda, Júlia, al lideratge. Com estàs? Hola, moltes gràcies. Molt bé. Explica'ns una mica la teva trajectòria i com decideixes emprendre i crear aquest joc de cartes de dones inspiradores. Vale. Doncs jo soc actriu i he treballat com a actriu, també donant classes de teatre i moviment, també he treballat com a professora d'anglès, però soc molt aficionada als jocs de taula, des de molt petita, i fa uns anys el meu company és il·lustrador, Albert, també és el co-creador d'aquest joc, i va il·lustrar uns jocs de taula. I llavors començàvem a parlar de a veure si un dia nosaltres podríem crear un joc de taula propi. Però era solo una idea. Però fa un any vam començar a pensar més seriosament de sí, que ho provem de fer. I llavors el que teníem molt clar els dos és que volíem fer un joc inclusiu, pedagògic i on es pogués aprendre i divertir-se a la vegada. I des d'aquest moment començàvem a mirar el tipus de joc, la temàtica, i que ho vam trobar junts i era bastant clar com sí, doncs fem un joc de taula sobre dones, que em semblava que això feia falta. Molt bé. Quina és la principal fi del joc We Can Play? Doncs, és donar a conèixer dones i els seus fets al llarg de la història, i el que volem amb el joc és que la gent es pugui divertir-se i a la vegada aprendre coses, i també esperem que sigui un joc inspirador, que crec que és com un joc important de donar visibilitat a les dones. I sí. Molt bé, molt bé. Crec que fa falta en el mercat dels jocs de taula. I com es pot aconseguir aquest joc? Nosaltres estem ara en plena precampanya de Kickstarter. Kickstarter és una plataforma de micromecenatge i allà presentem el nostre joc i llançarem una campanya a abril o maig. I llavors ara estem intentant donar visibilitat al nostre joc a través de plataformes com l'Instagram i també la nostra pàgina web, que és www.we-can-play.com. I d'allà cadascú que estigui interessada en comprar el joc es pot inscriure. Hi ha un enllaç a Kickstarter on la gent pot inscriure's per després, el dia del llançament, poder comprar el joc. Molt bé. Amb la teva experiència dins del món de l'emprenedoria, com veus el futur de la dona al món empresarial? La meva experiència ha sigut molt positiva. I de fet és que trobo moltes dones també dins d'aquest món de jocs de taula i m'ha semblat com molt positiu, però sí que, i també fent el joc, el que hem vist és que hi ha hagut moltes dones superimportants en moltes empreses al llarg de la història, però el que no tenen és visibilitat, i crec que és una cosa que avui en dia també fa falta i que espero que amb el joc també com donar visibilitat, que dones han fet coses i que sí que podem, que necessitem tenir més visibilitat i crear que podem fer coses. Entenc que són dones de tots els sectors, no? I estaments, inclús a nivell mundial, no? O sigui, són figures reconegudes en qualsevol àmbit, no? Sí. Hem volgut tenir dones conegudes i també dones no tan conegudes, que també em sembla important, que hi ha dones que no ha tingut tanta visibilitat com altres, i sí que volíem també tenir diversitat cultural i diversitat d'ètnies, i també d'uns 2.000 anys tenir dones presentades. Déu-n'hi-do, d'uns 1.000 anys, molt bé. I per acabar, vols fer alguna recomanació a les oients que tinguin en ment emprendre el seu propi negoci? Què els recomanaries? Doncs jo crec que és buscar ajuda i tenir consells de molta gent, que és el que nosaltres hem fet, i perquè som també nous dins d'aquest àmbit de crear un producte i crear una empresa, és buscar gent que et pugui ajudar. I també
això de crear un Kickstarter crec que és molt bona opció si estàs creant un producte per veure si hi ha interès, si és una cosa que pugui funcionar. És una plataforma que va molt bé, és molt interessant. Però també creure't a tu mateixa i el que fas. És molt important. Molt bé. Hi ha una cosa que no hem mencionat, que tu no ets catalana, no? O sigui, tu ets finlandesa, no? Sí. Pot ser que vegis que potser que el fet de ser de fora també t'hagi empès a ser emprenedora o com ho valores, el fet d'haver creat, d'haver tingut aquesta iniciativa de crear aquest joc de cartes? Té a veure el fet de... Crec que pot ser com interessant que hem creat aquest joc i no som del mateix país i que estem creant el joc també en 4 idiomes. Llavors dona com un toc internacional també. I sí, clar, com potser, com es diu, que dona atenció a algú quan no ets d'aquest joc. Igual que quan estem presentant aquest joc ara per Finlàndia i Suècia i Albert, el meu company, és de Catalunya, també destaca una miqueta. Clar, molt bé. Doncs molt bé, moltes gràcies, Júlia, per acompanyar-nos i per compartir amb nosaltres la teva experiència. Espero que tinguis molta sort amb el Kickstarter i que molta gent s'inscrigui per poder tirar endavant amb el projecte. Molta sort. Sí, moltes gràcies. Gràcies. Júlia Johansson, creadora de We Can Play. A Onda Cero Catalunya, lideratges.